Han passat 30 anys des de la celebració del primer Congrés Internacional de Ciutats Educadores, en aquell moment en el qual un grup de ciutats van assumir el repte de situar l'educació al centre de les polítiques urbanes, implicant a la més àmplia diversitat d'actors, temps i espais de la ciutat de l'educació. El lema d'aquest any, 30 anys transformant persones i ciutats per un món millor, aboca el camí recorregut i ens convida a seguir concretant el que encara ens queda per recórrer. Santa Perpètua de Mogoda també forma part d'aquest conjunt de ciutats esteses en el món en què l'educació és un eix vertebrador de les polítiques municipals. Avui, Dia Internacional de les Ciutats Educadores, volem continuar el nostre compromís amb la Carta de Ciutats Educadores. Al llarg d'aquests anys, la Carta ha sofert canvis, però ha mantingut intacte els valors com el respecte, la inclusió, la convivència, la defensa d'allò que és públic, el diàleg, en definitiva, la construcció de ciutats millors a través de l'educació. Aquest concepte de ciutat educadora segueix avui tan vigent com fa 30 anys. En un any com aquest, marcat per la Covid-19, ens ha obligat a gestionar la pandèmia, mai millor dit, a nivell global, però també a nivell local. Les ciutats hem hagut de fer front a reptes, conflictes i tensions. Sense voler ser agosarada, volem contribuir amb el nostre petit gra de sorra a millorar el món, transformant les persones, començant per la nostra ciutadania. Així doncs, caminem junts per a co-crear una ciutat on aprendre i cuidar de la vida. Volem, doncs, aquest any d'aniversari, renovar el nostre compromís amb la Carta de les Ciutats Educadores i pensar i treballar per aconseguir una ciutat basada en els valors que proclama la Carta. Amb l'aparició de la pandèmia, hem estat capaços de generar nous contextos educatius, tant presencials, escoles que fan classe en parcs o en equipaments culturals, museus i biblioteques que acullen activitats escolars. Renovem els seus programes educatius i l'aparició de professionals que ens comprometen en el repte d'omplir les motxilles culturals de nens i les nenes, com també virtuals, mestres que apareixen a les cases de l'alumnat, programes o classes totalment telemàtiques. Aquesta és una mostra del potencial que tenim. Entre tots, per reinventar la ciutat educadora, aprofitem-ho. Per part nostra, seguirem treballant a millorar i contribuir a aquests objectius.